L article i, i per tant, el, el que deia és que era legítim, des de la perspectiva democràtica, comparar un assassí de milions de persones amb un president democràtic, mm -hmm. que vol fer un procés democràtic. Eh? Uh, això és permanent. Jo ahir mateix em barallava amb una senyora que es diu Montse Suárez, que va fer aquest tuit que deia «Comparar a Artur Mas con Hitler no solo és possible, sinó que és conveniente». No lo digo yo, lo dice el señor aquest que no vull anomenar. I uh -huh. sí, estoy de acuerdo. Jo li vaig contestar ¿es tu cerdada del dia o a queda la noche? I ella em va respondre querida Pilar, cuide usted de ese vocabulario. Cosa que jo vaig respondre sí, sí decir cerdada es muy grave comparar al presidente democrático de Cataluña con un asesino de millones de personas es muy decente. Això és permanent. Jo, jo per tant, estem en un país, en un estat eh, on el qual amb aquests temes és molt tevi. És evident, ho hem parlat moltes vegades, s'aplica la llei de partits contra els partits bascos i no contra els feixistes o contra els nazis. Rafel, com ho veus? Però és fonamental, Però jo, jo estic... i acabo amb això, sí, és fonamental jo. que per, per, per la salut democràtica la banalització de la, de la indústria de, de l'extermini del nazisme no pugui ser usada. Mm. Rafel. A veure, jo...